Bé, crec que la regidora delegada del cementeri municipal no està. Faig la pregunta, si no me la podeu respondre, que ja me la respondrà. Bé, bueno, res, a hores d'ara cada volta hi ha més famílies que trien la incineració quan s'ha d'afrontar la defunció d'una persona del seu entorn familiar i alhora volen dipositar aquestes cendres al cementeri municipal. Molts municipis de l'entorn estan prenent mesures per donar resposta a aquesta necessitat de la ciutadania. Simplement volíem saber quina és la resposta que es dona així des del nostre municipi quan una família del poble decidís incinerar i dipositar les cendres al cementeri municipal. Si vols, Vicent, crec que caldria que el responguera ella. Jo sí que te puc avançar que hi ha un projecte de millora previst i aprovat per a tirar endavant en el cementeri, per adequar-lo en tots els sentits, que la part de cendres està previst també, però crec que tota la informació exacta te la podria donar Mike Castells amb molta més celeritat que jo. D'acord? Gràcies.